Bueno, aquí tenim exactament la mateixa elaboració, la mateixa vinya, i és un vi que ja porta uns anys en botella i era una mica l'evolució que podia tenir en botella, la vida que tenia, que com molt bé ha dit el Carles, són vins que tenen una vida llarguíssima, no? Per la seva acidesa, per la forma de treballar, per les vinyes, i no sé, anem a tastar-ho. Per fi en el Mediterrani, una vegada més dic per fi, perquè és que semblava que això no se'ns permetés a nosaltres, podem anar cap a aquests aromes, cap a aquestes evolucions, diguem-ho malament, cap a petrolis, que semblava que fos una cosa que només al centre-Europa podien tenir, que només aquells Rieslings, aquells Demonstrants, aquelles Alsàcies podien evolucionar cap a aquest tipus d'aromes i cap a aquest tipus de... Doncs no. Veiem que amb un xarel·lo del Penedès ben fet i elaborat amb àmfora i amb llarga vida, o sigui, amb l'energia suficient com per aguantar, què hem dit, 2016? 4 anys, ja ens apareixen aquests primers hidrocarburs, no? A mi no m'agrada ser molt tècnic, primer perquè no ho soc, però també perquè penso que hem de tenir un llenguatge prou adient per poder arribar a tothom, no? I parlar d'hidrocarburs amb un vi i dius, ostres, què diuen aquests? Estan malament del cap, no? Però si poses aquesta copa d'aquest vi al nas, el primer que ve és aquesta idea, aquesta evolució cap a aquests hidrocarburs, no? I a mi això em sembla una gran notícia. És una gran notícia. Tenim una complexitat que se'ns en va més enllà de la fruita i aquesta complexitat no ens ve aportada per una cosa que no sigui la pròpia elaboració de fermentació i de fruita. O sigui, que no ens vingui aportada per fustes, per un tipus d'elements externs. Per poder fer xarel·los amb un potencial, amb una vida llarga, el treball no comença al celler, sinó que el treball comença a la vinya. I fent una feina ben feta amb unes produccions que siguin molt moderades. Nosaltres estem entre 4.000 i 5.000 quilos per hectàrea. Això ens aporta produccions i raïms amb més concentració, amb més bona acidesa, que després al final serà el que ens farà falta per poder tenir vins i elaborar vins amb una llarga vida. Fixa't que tot allò que ens prometia el tast anterior, tot allò que ens promet el 2019, el 2016 apareix. Tot allò que està en potència, en el 2016 ja el trobem a la copa i jo l'acabo d'obrir. Porto un quart d'hora obert, aquest vi. Avui al vespre, com me'l prengui, que me'l reservaré. Això serà espectacular. Serà espectacular.